El projecte Optivinya surt de la necessitat de, sense tenir finca pròpia, portar valor a tots els nostres viticultors, que a data d'avui ja són més de 400, i és la necessitat de tenir la finca controlada per aconseguir la major qualitat de producte. Aquest projecte és un dels principals projectes que el sector ha apostat, i en aquest cas concret Vallformosa, per millorar tota la gestió de les vinyes. La utilització de les noves tecnologies, en aquest cas la teledetecció i l'ús d'imatges per drons, permet tot un ampli ventall de possibilitats a l'hora de millorar aquesta gestió, a l'hora de ser més competitius i a l'hora d'augmentar la qualitat. I això ens ha permès saber que realment la fotografia aèria ens dona una informació que podem enllaçar amb la realitat que tenim a camp. I aquesta realitat és la que nosaltres necessitem saber. Són moltes hectàrees les que seguim, no les podem seguir totes. A partir d'aquesta imatge global en què tenim totes les parcel·les, podrem fer hipòtesis de què els hi passa a les altres parcel·les. El fet de tenir, disposar d'imatges per dron o via satèl·lit ens permet veure com està la vinya, com està evolucionant, quin grau de vigor, com està la sequera, com està a nivell d'enfermetats i sobretot quina és la quantitat de raïm i quina és la qualitat d'aquest. Perquè una empresa com Vallformosa, que té molts proveïdors en molts llocs diferents i de maneres de treballar molt diferent. Aquesta eina ens dona una capacitat de veure tots els proveïdors amb una sola imatge en un moment determinat i si hi ha algun que té algun problema o no. Sens dubte, la tecnologia té un rol fonamental en el projecte perquè sense aquesta tecnologia hagués sigut impossible poder controlar i tenir tota la informació disponible d'aquestes parcel·les que al final són l'origen dels nostres productes. Particularment per l'empresa, per Vallformosa, però també de manera més general per tot el sector, el fet que es premiï aquestes iniciatives d'incorporació de la tecnologia és molt rellevant i ens esperona, ens dona ànims per seguir apostant en aquest sentit. El reconeixement que rebem és molt gratificant perquè al final és un reconeixement intern a la feina feta i sobretot el model molt únic, que és un model d'apostar per no tenir finca pròpia, però sí per donar tecnologia a tots els nostres viticultors, que són els propietaris de les finques, i treballar de forma conjunta per crear valor diferenciat en un sector com el nostre.